un po' di creva. E adesso questa pastanaga, pareix che già sta cuita, la posarem dins la greixonera e tirarem el greix. Jo he posat 2 menats de greix. El tallem així primat, com si fos un frit normal, que potser hi ha més gent que l'ha fet. Ara hem acabat de tallar el greix, posant-me aquí de dins i el durem a la paella. Hem d'esperar que se fregesqui, perquè la ceba per sabona ha d'estar ben morta. Posarem un pot de sal i anirem remenant, que se vagi fent. Ara estem que això s'anirà coguent, podem passar a tallar les 2 o 3 blades que hi posam. Se tallen així primetes, que serien més bones de coure. I ara ho posarem aquí de dins i quan el greix serà cuit l'hi posarem. I ara, si voleu, també podeu tallar un poc esponoi. L'esponoi també se talla així primat. Un any per la festa de Santa Àgueda varen fer un concurs de menjar i de jurar-hi de venir a Paquita Tomàs. I jo vaig dir com que m'agrada fer menjars d'aquests antics, vaig dir, faré una greixonera de porc dels darrers dies, que s'entaga de bas per darrers dies. I amb tanta sort que na Paquita va dir, que quan va fer de jurat, jo no m'agrada la greixonera, però aquesta m'ha encantat i me va donar el premi. Ara aquest grell ja està quasi cuit i hi posant la bleda, perquè la bleda només s'ha de matar un poquet. No és un plat complicat, això. Ara tota aquesta verdura, per que ja està quasi feta, passarem a afegir-hi el fonoll. Li donarem 2 voltetes, que això al fonoll li dona molt bon gust en el frit. Un frit fora fonoll no seria frit. Pues ara posarem un parell de panses, que li donarà un poc més de dolçor, que la pastanaga. Bueno, jo hi poso un 100 gram de panses. Aquesta verdura, pareix que ja està ben cuiteta, la posarem a dins la greixonera, en les pastanagues, i després li donen 2 remenadetes. Posarem la greixonera damunt el fogó i que s'encalentesqui tot, i ho remenam un poc. Això ja està ben calentat. Jo crec que podem passar a emplatar. Vale, la donarem amb un brotet de fonoll, perquè quedi un poc més guapo, i espero que vos agradi, que el faceu a vostra i que el trobeu bo. Salut! Salut!